ruta l'hem pensat per mostrar que existeixen referents de dones al nostre barri, a la nostra ciutat, al nostre país. El que cal és reivindicar-les, fer memòria d'elles, donar-les a conèixer, compartir-les, perquè hem de feminitzar la nostra vida. Bien. Compañeras, compañeros, hoy vengo a hablaros de un tema que considero fundamental. Se trata de... Me gustaría que quedara bien concreto el problema que supone hoy la mujer para el hombre. Es el hombre mismo el que lo convierte en problema. Hasta ahora, la mujer había sido lo que el hombre quería que fuese. Hoy es, ha de ser, será cada día más lo que ella quiera ser. No és que vulguem parlar d'aquest edifici, sinó que ens serveix d'excusa per parlar d'ella mateixa. La Roser Rosés jo la vaig descobrir fa molt poquet, gràcies a aquest llibre. Es diu Trenes Tallades, records d'una nena a Rússia, i explica el seu testimoni d'una de les nenes del nombrós grup que va formar aquelles criatures que van ser enviades a la Unió Soviètica a causa, doncs, de la Guerra Civil aquí. L'any 38, quan els bombardejos de Barcelona van ser tan intensos que cada 3 hores venien a bombardejar, els pares ens van portar, el meu germà i a mi, bé, no tots 4, vivíem al metro, a l'estació de Rocafort. I vam estar una setmana o així vivint al metro per causa d'aquells bombardejos. Llavors ens van portar fora en un poble. Veure la situació tan difícil, jo vaig tenir l'ocasió de marxar a Rússia amb una expedició de nens que casualment un oncle meu que era metge el van militaritzar i el van fer responsable com a metge d'aquesta expedició. Aleshores, doncs, el novembre del 38 vaig anar cap a Rússia, una cosa molt impactant llavors i que... però per mi va ser un alliberament de fugir de les bombes. Dir que aquest carrer que ara es veu tan urbanitzat, que sembla que només hi hagi cases i botigues, era un carrer industrial. Podríem dir. Sí? Era un carrer industrial, especialment aquesta banda de muntanya, més que l'altra banda, perquè penseu que tot el que aquests edificis dels que ens ha parlat aquella senyora abans, es van construir arran de l'exposició del 29 destruint els barris de barraques que hi havia, els anomenats patis, que hi havia tota aquesta zona. La que va ser més important, ja que estem en la ruta feminista, seria la fàbrica de filats de cànem de Pérez Caral. Queda una resta on ara s'ha instal·lat, em sembla, un xinguito de menjar del Adrià. Aquesta fàbrica va ser molt important, va començar ja l'últim terç del segle XIX i van treballar moltes dones, va ser col·lectivitzada durant la Guerra Civil i les dones van tenir sempre un paper molt important i fins i tot en l'organització de vagues. Altres dones que treballaven per aquí, les de les fàbriques de xocolata. Algú se'n recordarà al carrer Manso, hi havia la fàbrica de xocolata Juncosa. Se'n recorden, no, algú? Sí. Les fàbriques de xocolata també s'empleaven moltes dones i molts nens i nenes, perquè les manetes petites per embolicar les preses de xocolata anaven molt bé. Després també les dones de la fàbrica de Juncosa també van fer una vaga reclamant més bons horaris, temps per menjar al migdia, etc. Per tant, és un barri que les dones tenen un paper molt important en el treball. A vegades que es diu que les dones no treballaven, les dones treballaven, tenien la doble jornada. Treballaven com treballadores de les fàbriques i després feien les feines de casa seva. En aquest barri hi van haver-hi molts safaretjos públics. Jo en tinc coneixement potser d'uns 6, a pesar que era un barri nou, la majoria no tenien safareig. I a més tampoc l'aigua en aquell temps era prou abundant. O sigui que hi anaven moltes veïnes. Però també qui anava? Doncs les bugaderes. I què eren les bugaderes? Doncs les bugaderes eren persones, era un ofici. Anar a rentar era un lloc de socialització,
on les dones podíem parlar, canviar informacions, que de vegades potser era l'únic espai que tenien per poder fer-ho. Clar que també podien haver-hi xafarderies perquè tothom es coneixia. I segurament d'això ve la frase aquella de fer safareig. Sabeu? No m'estranyaria que vingués d'això. Aquí existia el Faros, coneixem el nom perquè, bueno, una mica més enllà, coneixem el nom, després va estar, bueno, va estar a l'Esquart, va estar aquí, va estar en molts jocs, però hi havia ateneus llibertaris a tot arreu de la ciutat, a tot arreu de Barcelona. Què passa amb el que us vinc a dir aquí avui? Que és que us vinc a parlar del que no sé. Què és el que no sabem? Que és el que quan va acabar la guerra ens van desmantellar, però no només ens van desmantellar físicament, també ens van desmantellar documentalment. Hi ha moltes raons per desmantellar-nos documentalment també. Per una banda, doncs, el sentit inclús de la propietat que podia ser de molts dels immobles, però després també de que si una sèrie de coses s'havien pogut fer, si les treus del mig, la gent no pensa que les pot tornar a fer. Si s'ha fet una vegada, es pot tornar a fer. Dones que he conegut, dones que he perdut i les dones que s'han perdut perquè s'ha perdut la seva memòria. Per això us dic que en aquest sentit i en tants altres sentits de les dones hi ha molta feina per fer. El mercat era, què diria jo, com una família. Ara, això sí, podeu estar ben segurs que el que tallava el bacallà eren les dones. Les senyores que venien a comprar el mercat era quasi bé el confessionari. Jo em trobava que més de quatre persones no atrevien, o sigui, a casa seva, segons que no podien dir, i venien al mercat i ho explicaven. Era una cosa de família. Ella és coneguda sobretot per aquesta fotografia, que durant molts anys no se sabia de qui era, però ja sortia en molts llibres. A més, és una fotografia que s'ha utilitzat des de molts àmbits diferents, des de les històries més convencionals de la guerra, des dels àmbits comunistes, els àmbits anarquistes, els àmbits feministes. Vull dir que a tothom li agrada aquesta foto. Aquest llibre ella va com recordant el que havia viscut i el que troba quan retorna als anys 70, i ara és un fragment petit que parla de la guerra i de la postguerra. Diu, sí, hi ha hagut modificacions aquí i allí. Per altra part, als anys 37 i 38 ja no hi havia tampoc marxants de melons, ni carretó de gelats, ni manubri. Només hi havia botigues desproveïdes de tot. Alguns traficants de mercat negre, falsos d'aspecte, a qui tant els feia la fam de les famílies, la crida de Negrín a la resistència amb pa o sense pa, la república i la democràcia. Només hi havia cues de pobres dones i de vells que esperaven hores i hores alguna problemàtica distribució de llenties o de llet en pols, tot i guaitant el cel amb mirades plenes d'angoixa, resignats a perdre, a la primera alarma de bombardeig, la tanda tan difícilment aconseguida. Després de la tempesta ha tornat la calma. Una calma feta de la mort d'uns quants, de l'exili d'alguns, de la presó d'uns altres, del silenci de tots. Els dols, les ferides i les llàgrimes estan ben amagades, ben endins de les cases, en els cors, en el temps.